La Policia Nacional ha desarticulat un grup criminal de narcotraficants que distribuïa marihuana a la resta de l'estat des de Valls i a cinc persones detingudes durant cinc entrades i registres a la capital de l'Alt Camp, on es van interceptar més de 1.500 plantes de marihuana, tres pistoles d'aire comprimit, una escopeta i diferents estris pel cultiu de la droga. Després de passar disposició judicials pels delictes de pertinença a grup criminal i contra la salut pública, quatre dels cinc detinguts han ingressat a presó.